em porté per pares vols. Em posaré una cuirassa, paciment cana de psicòs, banyant-lo d'una carbassa. Una defensa de quatre, amb centrals ben contundents, la prudència i la paciència imperen en tot moment. Si les coses van mal, les tens un blanc de l'autobús, quatre tases m'acordaràs i et passin els virus. Reservo a la banqueta un parell de melodrames, fan a l'esquerra i la dreta, són els típics trencacames. I de quatre caixofatge, una senda gironat, una d'anjo amb les ve baixes, que més fons no entre marcat. Baixant-se caurà a l'esquerra, pivotec un parador, fixo la mirada a terra, si la cosa va pitjor. Ni de manga d'un pòster, és músic tan igual. I tota l'artilleria, la consanta li al davant, a la dreta, el Martí Tomàs, provant la vida d'alçat. Ulele, ulele, un xou al manyol, és el millor que hi ha. Deixaré caure, que de Sant Miquel del Vall, fins que fem per cadascaure, i els escolaris que aixem guai.